Estic amb tu. Vet aquí que, un dia, en Taylor va decidir fer una construcció. Seria una construcció nova. Una construcció especial. Una construcció increïble. En Taylor n'estava orgullós. Però llavors, de sobte... Tot va anar per terra. La gallina va ser la primera en adonar-se'n. Quina llàstima! Em sap molt i molt de greu! Parlem-ne! Parlem-ne! D'això n'hem de parlar! Però en Taylor no tenia ganes de parlar. I la gallina va tocar el dos. I llavors, sabeu qui va venir? Va venir l'os. Quin desastre! Jo estaria empipadíssim! Hem de cridar ben fort! Com més fort, millor! Però en Taylor no tenia ganes de cridar. I l'os va tocar el dos. L'elefant estava convençut que ho solucionaria. Per la meva trompa! Ja sé què farem! Hem de recordar exactament com estaven posades les peces. Però en Taylor no tenia ganes de recordar-ho. I l'elefant també va tocar el dos. Un per un van anar passant tots. La hiena va fer... Ha, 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 ha! Riem-nos de tot plegat! L'estruç va dir... Amaguem-nos com si res no hagués passat. El cangur va exclamar... Hop, hop! Quin enrenou! Tot això ho hem d'endreçar. I la serp? Hauríem de destrossar la construcció d'algú altre. Però en Taylor no tenia ganes de fer res amb ningú. I quan tots van tocar el dos, en Taylor es va quedar sol. Malgrat el silenci, no es va adonar que el conill s'acostava a poc, fins que no va notar l'escalforeta del seu cos. Van seure tots dos callats i al final en Taylor va dir: "Si us plau, no te'n vagis." El conill se'l va escoltar. El conill va escoltar l'explicació d'en Taylor. El conill va escoltar els crits d'en Taylor. I el conill va escoltar els records d'en Taylor i les rialles d'en Taylor. El conill va escoltar la intenció d'en Taylor d'amagar-se, de llançar-ho tot i d'esgarrar les coses a algú altre. El conill li va fer costat tota l'estona. I quan va ser el moment oportú, el conill va estar molt atent als plans d'en Taylor de tornar-ho a provar. "Estic impacient!" va exclamar en Taylor. "Serà una construcció increïble!" Una abraçada pot dir més que mil paraules. Conte contat, conte acabat.